Els pastorers del Saltiró cavalquen de nou! Els pastorers del Saltiró cavalquen de nou! Gràcies! Els pastorets del Saltiró cavalquen de nou! Ei! Que els pastorers del Saltiró cavalquen de nou! Els pastorets del Saltiró cavalquen de nou. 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 Bé, doncs sí, cavalquen de nou, perquè aquest curs són els 33 pastorets del Saltiró. La veritat és que teníem moltes idees per fer-los i per no rendir-nos, perquè no pot ser que aquests virus guanyin els pastorets del Saltiró. Els pastorets del Saltiró guanyen sempre, però amb tot el que ens ha passat últimament a l'escola, tot s'ha anat embolicant i retrasant, hem anat pensant que sigui d'una manera, que sigui d'una altra, i al final, doncs sí, hem decidit que els pastorets del Saltiró cavalquen de nou, però perquè puguin cavalcar necessitem la cavalleria, que sou vosaltres, mares i pares i avis del Saltiró. Hem ideat una manera fàcil, segura, de poder fer uns pastorets diferents, però que al final seran els pastorets del Saltiró, com sempre. I que ara l'Adolf us ho ensenyarà. Doncs sí, hem... Doncs sí, el que hem pensat és fer un petit vídeo, és a dir, per no ajuntar-nos i anar-nos passant els vídeos amunt i avall, doncs el que farem és petits vídeos gags, agafant les millors escenes, la nostra directora i la Ruth ja faran unes miscel·lànies, uns trossets, uns talls que distribuirem, no? I la idea és, doncs, bueno, fer uns pastorets virtuals. Ara, el que és molt important és que tots us apunteu, perquè quanta més gent siguem, doncs més riurem i més esquetxos i més coses podrem fer.